Benvinguts, petits exploradors. Avui ens endinsarem en un lloc fascinant, la sabana. La sabana és un tipus de paisatge que es troba en diferents parts del món, caracteritzat per àmplies planes cobertes d'herba i pocs arbres. A la sabana, el clima sol ser càlid i sec, amb dies assolellats i nits fresques. Imagineu-vos extensions de pastura onejant amb el vent, creant un mantell verd que es desplega tan lluny com arriba a la vista. Ara, donem una ullada als habitants d'aquest ecosistema únic. A la sabana, trobem animals increïbles. Lleons majestuosos, amb les seves crines daurades, són els reis d'aquest territori. Les zebres, amb les seves ratlles distintives, i els elefants amb les seves trompes llargues, també consideren la sabana el seu hàbitat. Però no només hi ha animals grans. Imagineu-vos petits suricates asseguts curiosos, vigilant atentament l'entorn. I estruços, ocells enormes que corren ràpidament per la plana. A la sabana, tots aquests animals tenen rols específics. Alguns cacen per aconseguir menjar, com els guepards, mentre que altres, com les girafes, arriben a les fulles més altes dels arbres per alimentar-se. La sabana és com un equip on cada membre juga un paper important per mantenir l'equilibri de la natura. Tots depenen els uns dels altres per sobreviure en aquest ambient únic. Espero que hàgiu gaudit aprenent sobre la sabana, un lloc ple de meravelles i sorpreses. Fins a la següent expedició, continuarem explorant junts. Aquí al nostre canal, aprendre és divertit, jugant en català. La vida és joc, tots a jugar. Aprendre, riure i somiar. La vida és joc, la diversió no pararà. La vida és joc, vine a disfrutar. La vida és joc, tots a jugar. Aprendre, riure i somiar. La vida és joc, la diversió no pararà.